amb sistema, que 4-3-3, etcètera, etcètera. No? Repassem l'alineació del Barça. L'equip que entrena Ivan Javier Cuadrado. Som-hi. Antonio Gómez a la porteria, Joan Anaya, Sergi Domínguez, Álvaro Cortés i Nico Takahashi al lateral esquerre i formant aquesta línia de 4. Per davant un triangle en Gerard Hernández, més endarrerit a la seva dreta Cristóbal Muñoz, a la seva esquerra Jan Molina, a dalt Jan Coca. Compte amb aquest extrem que és, té molta velocitat i té desparpall. Nil Calderón a banda esquerra i a dalt Jorge Javier Espinal. El partit el xiula Roger Giró, l'àrbitre de primera catalana d'Olost, acompanyat a les bandes per Albert Sanz i Andrea Montero. Per part de l'Andorra Gimnàstic de Manresa. Avui intuïm una miqueta més defensiu. Abans era un 4-3 també. Intueixo que avui serà un 4-2-3-1. Amb Àlex Pérez a la porteria, Nicolás Almedo, Àlex Munera, Marc Bombardó i Xavi Miguela en línia defensiva. Nil Monge acompanyant Ivan Garrido, que va ser l'únic pivot ahir. Biel Valverdú, aquest jugador que va ser MVP, per davant d'ells. Àlex García a la dreta, Bacari Sisé a l'esquerra i referent atacant Ian Martínez. Comença el partit amb el Barça a la dreta de les seves imatges, amb la seva primera equipació. L'Andorra s'ha canviat. Sí. Perquè Nico entra per la dreta i la rematada venint des del darrere de Cristóbal Muñoz, massa forçada. Ara sí, circumstancial. És que veiem aquest número 2, a Joan Anaya, situat aquí com a mig centre esquerre. Sí, però és que s'havia quedat com a segon marcador de Bacari Sisé. Jan Molina, que ha acabat perdent la pilota, no ha trobat cap línia de passada, cap desmarcada dels seus companys. I al final Cristóbal ha hagut de fer aquesta falta. L'Andorra, Biel, obre per Ian Martínez amb criteri cap a la banda esquerra. La torna a demanar Biel, la passada cap a Àlex García. I la rematada d'Esperó. L'ha pogut atrapar Antonio Gómez, la millor jugada del partit. Un defensa. Llavors aquesta centrada té més criteri, té més sentit, no? Perquè corre... Aquí veiem més... l'acció repetida. Per això hi confia molt el seu entrenador. Compte per aquesta falta d'entesa entre els dos jugadors de la defensa de l'Andorra, entre el porter i Àlex Munera, que ha acabat marcant-se el gol en pròpia porta. La jugada desafortunada del torneig. Sí, totalment. Que suposa el primer gol del partit favorable al Barça. No s'han entès. Deixa-la, no l'han vist. Ell va convençut que el porter està quiet, el porter tampoc diu res. I mira, una jugada ben tonta. Que produeix un efecte advert. Se l'emporta Biel, busca l'acció individual, arribant fins a dins a l'àrea. Compte perquè acció de molt de perill pel porter, perquè Antonio Gómez ha sortit amb molta decisió, però Biel ha deixat anar la cama. Sí, s'ha fet mal tots dos. Compte amb el genoll de Biel Vallverdú. L'acció de falta és clara del jugador de l'Andorra, amb les ganes que hi posava per lluitar per la pilota. El porter Biel arriba tard. La lluita fins massa. Al final, aquí, veus? Aquí. Que és una acció en la qual poden prendre mal tots dos. Sí. De qualitat amb el... I crec que fins i tot sort que ha arronsat la cama a l'últim moment. Justa. Llavors està situat... Compte amb Gerard, el llançament! Ha botat davant mateix. De fet, l'Andorra ha canviat els dos mig centres. Caria arrencant des de molt endarrere. Déu-n'hi-do la velocitat d'aquest jugador. Li ha hagut de fer falta. Targeta. I a més veurà targeta groga Nico Takahashi. Sí. La reconeix. Però com se n'anava ja? Que ràpid és, eh? I això que Takahashi no... No és lent, no? No és lent, no. Però sí, entra per darrere. Ja té
l'única solució que té. Intenta agafar-lo, però la falta o la targeta és perquè impacta en la cama esquerra. Amb la potència amb la que anava. El Vallverdú penjant la pilota cap a Nico Olmedo. Ha estat molt atent Antonio Gómez, posant el puny i enviant la pilota a córner. Ja et fas una pregunta. Hi ha canvis? No, demana... No, no, que hi ha dos canvis més per part del... del... de l'Andorra. Entre Ayub i Allà. En la zona de mitjos, que és on picarà aquesta falta. Centrada cap al punt de penal! La pilota al pal i fora de joc. Ha aixecat la bandera l'assistenta. Crec que l'única errada que ha tingut Antonio Gómez ha estat en aquesta acció, que s'ha menjat la centrada de Dusan. La pilota ha tocat el pal, però després ja havia xiulat l'àrbitre. Reclama el lateral de l'Andorra al fora de joc. Aquí, si aquesta presa... potser de... doncs no ho sé, no ho veig, eh? De Dou de Coné, quan el servei de la falta... o... home, en principi el que ha de rematar, o sigui... costa treure la pilota, l'acaba perdent, recupera Espinal, mira, porteria, el xut per baix, atrapa, ben col·locat el porter de l'Andorra. Ve ara Àlex Pérez blocant aquesta pilota amb les dues mans. I aquí s'ha dormit una mica Vaca. Compte, perquè pot sortir ràpid, no hi ha fora de joc, no, la posició joc. No, és molt bona de Nil Calderón. Busca el xut amb la dreta, per baix, el rebot! L'ha salvat ara Àlex Munera. Bé, porter. Primer Àlex Pérez i després Àlex Munera. Observin, el xut és molt bo. Bé, molt centrat. Reacciona Àlex Pérez, però després ràpid. Molt bé. Àlex Munera, defensa de l'errada que ha tingut en el gol. Totalment d'acord. Ha evitat el que hagués estat el segon. Oriol Palomino és el tercer jugador del... la demana i rep Oriol. La passada a l'interior de l'àrea i Cristóbal Muñoz que fusella el segon gol pel Barça. Aquesta pilota en diagonal filtrada cap al punt de penal. L'arribada de Cristóbal Muñoz agraeix aquesta passada i ha fusellat tal com li ha arribat la pilota. Un jugador amb molt bona arribada, eh? Ja ho hem manifestat a la primera part i aquí és que no perdona. Ah, no. No, és que amb la cursa fixa com acomoda bé el cos. Tampoc, eh? No ha basculat bé la defensa de l'Andorra, sí, perquè sí, arribaven dos jugadors del Barça, sí, per fer aquesta rematada. Correcte. Doncs al minut 54, si Cristóbal Muñoz, que gairebé sentencia aquest partit. José sempre és el primer en reclamar la falta, ja que no hi ha hagut cap protesta. Cal veure, a veure, Àlex Bravo, perquè pot tenir l'opció de xutar porteria. Tot el Barça està tancat, penja la pilota al segon pal i el gol. Àlex Munera, defensa del gol que ha propiciat el primer del Barça, el central de l'Andorra, que escurça diferències en l'últim minut de partit. I deixa'm dir una cosa, la falta està llançada de pel·lícula, eh? Però de pel·lícula. I aquí l'anticipació brutal de porter s'ha dormit una miqueta, però bueno, no té temps a salvar-lo, no, ai, a l'Andorra. Doncs no té temps perquè l'àrbitre ha xiulat l'acabament del partit amb aquest gol d'Àlex Munera, el gol que ha suposat el 2-1, el Barça que suma els 3 punts, els mateixos ara que té l'Andorra, i clar, s'ha de veure la tanda de penals, qui se l'emporta. L'Andorra té 3 punts per haver guanyat, més un de la tanda de penals que va guanyar. El Barça de moment en té 3 per la victòria.